Soc Roberto Labandera, soc diputat del Partit dels Socialistes de Catalunya, visc a Vilafranca del Penedès i al Parlament estic com a diputat des de l'any 1999, des de la 6a legislatura. Para cruzarlo o para no cruzarlo, ahí está el puente. En la otra orilla alguien me espera con un durazno y un país. Jo vaig començar a llegir molt de petit, si tenia 3 anys, i com que tenia unes germanes que jugaven a mestres, jo vaig ser el seu alumne, però si els agraïm, sempre li dic amb elles que em vagin ensenyat a llegir des de més aviat dels 5 o 6 anys, que és l'edat de lectura habitual. A mi m'agrada més la literatura, no exclusivament com a art, sinó que també, fonamentalment per això que expliquen els homes i les dones a través d'aquesta literatura. Jo penso, i crec que és una línia que ha estat la meva actuació en aquests anys, és de fer les coses bé, per mi és la norma. És a dir, què espera la ciutadania de nosaltres, tot i que en aquests moments estem a l'oposició? Espera responsabilitat en la gestió dels assumptes públics, impuls d'aquelles coses que queden adormides i, sobretot, claretat i franquesa, transparència en el nostre missatge per dir-li a la gent en cada moment de quina manera i com podem traslladar les seves demandes a la realitat política a través de la legislació o a través d'impulso de obra de govern. Polvo de tu viento y aunque sangro de tu herida y cada piedra querida guarda mi amor más profundo. En aquesta capsa et porto 3 objectes que he triat. La copa, vinculada als meus orígens. Jo vinc d'un país de vins, que és l'Uruguai, visc a un país de vins, que és Catalunya, que és el Penedès, i la copa representa, des de l'esforç de la gent, el millor producte i també el territori i el paisatge que ens acull. Porto també una cinta de vídeo sobre un producte de l'audiovisual. La meva ficció és el cinema, i vaig col·laborar, fa uns anys, com a guionista en alguns productes que s'han emès per la televisió local i que són la meva petita vinculació amb el món del cinema. Aquí a Vilafranca, fa uns anys, uns quants anys, a finals dels anys 80, va iniciar amb uns altres companys un projecte pedagògic que era de formació de joves i persones i adults en diverses activitats de la vila. Una d'elles era el món audiovisual. I aquí vaig conèixer el Jordi, que va ser un xaval que va venir a aquest centre, l'Institut d'Aprenentatge Productiu, va venir a dir-nos, escolta, vull dedicar-me a aquesta activitat i vull treballar amb la metodologia que vosaltres feu servir. Aquesta escola, aquesta formació inicial, va donar lloc a que tinguem avui la televisió a Vilafranca. I porto també un llibre vinculat amb la gent que estimo. Aquest llibre és un llibre sobre Benedetti, que contempla, a més de la seva biografia, conté poemes extraordinaris com el poema El Puente, que és un dels poemes que més estimo i que més sentiments manifesta sobre aquesta relació de dues pàtries i dos països. Nunca he traído tantas cosas. Nunca he venido con tan poco. Para matar en mi nombre. Jo agafaria les diferències que a vegades separen a la gent i les guardaria a una caixa forta perquè no tornessin a sortir. En l'activitat política sí, però sempre em queda el dubte de si la capsa de trons pot tenir algun element que ralentitzi els seus efectes, de forma tal que tot el teu entorn ho pugui pair més bé, perquè les capses de trons a vegades deixen moltes ferides difícils de curar. Trio el diputat Josep Rull i li regalaria en aquesta capsa el document del Pacte Nacional de les Infraestructures i un llibre sobre l'articulació federalista d'Espanya. Ahí está el puente, para cruzarlo o para no cruzarlo. Yo lo voy a cruzar sin prevenciones. En la otra orilla alguien me espera con un durazno y un país. Yo soy un moro judío que vive con los cristianos.